Bon dia, som els nens i nenes de quart de l'escola Palma de Mallorca. Nosaltres venim en representació de tota la classe. Venim a explicar-vos el nostre projecte sobre el iogurt. Tot va començar quan vam decidir crear una empresa cooperativa per fabricar iogurt. Però com el fa un bon iogurt? Per descobrir-ho hem hagut de descobrir com és el iogurt i quin ens agradava més, explorant amb els nostres sentits. Per això primer l'hem tocat per saber la seva textura. Després l'hem olorat per saber quin aroma ens agradava més. Després l'hem tastat per saber quin gust tenia i quin ens agradava més. Per últim l'hem mirat a simple vista per veure el seu aspecte que ha de tenir i amb el microscopi per veure'l de més a prop. Al microscopi vam veure unes boletes negres enganxades entre elles que es movien al voltant d'una bombolleta. Després us explicarem què eren aquestes boletes. Llavors hem fet diverses hipòtesis sobre com fer iogurt i les hem posat en pràctica. En total hem fet 7 experiments i per cada un una hipòtesi i un dibuix dels ingredients. La meva companya Dayana us ensenyarà la imatge de 6 dels 7 experiments que hem fet. Alguns no han funcionat, d'altres sí. A la imatge falta un dels experiments. És el que vam posar llet i iogurt i ho vam posar a la nevera i no ens va funcionar. El iogurt que està fora de la iogurtera vam posar el mateix però no ho vam posar ni a la iogurtera ni a la nevera i tampoc ens va funcionar. Dels 5 iogurts que hi ha dins de la iogurtera, un van posar sol llet i no ens va funcionar. Un altre van posar llet i iogurt pasteuritzat i tampoc ens va funcionar. I un altre van posar llet i iogurt i molta sucre. I sí, ens va funcionar, però al cap d'uns dies feia molt mal olor i el vam descartar. Els dos últims iogurts van ser els que es van fer iogurt i aquests dos iogurts tenien llet, iogurt i escalfor. I vam fer iogurt amb aquests tres ingredients. Com ho hem fet? Quins passos hem seguit? Per començar, primer vam posar 10 ml de iogurt en un pot. Després, 160 ml de llet en el mateix pot i ho vam remenar. Després, ho vam posar tota la iogurtera. Del iogurt resultant ho vam repetir en 5 ocasions per veure si les propietats i qualitats del iogurt es mantenen o no. Vam tingut cura a no contaminar les mostres de l'experiment amb bacteris o microbis. Per això vam portar unes bates molt netes, guants i mascareta. Vam apuntar tot el que fèiem en una graella. Vam anar prenent nota de dates i hores i qualitats del iogurt, sabor, olor. Vam tenir molta cura al netejar els estris i els materials per al pròxim experiment. Però què és el que li ha passat a la llet? Per què s'ha tornat iogurt? Per descobrir-ho hem investigat, buscat informació, vist vídeos i compartir moltes coses, com quan vam decidir que era el millor per la nostra cooperativa. O quan vam fer les votacions per comprar la nostra iogurtera. I hem descobert que el que ja havíem vist pel microscopi eren unes bactèries que transformaven la llet, que es deien Lactobacillus vulgaricus i Streptococcus thermophilus. Aquestes bactèries es mengen la lactosa de la llet i el converteixen en àcid làctic. El iogurt es torna àcid. I hem descobert que hi havia molt tipus de bactèries. Hi havia de dolentes i de bones. Aquestes bactèries dolentes feien que nosaltres ens posem malalts i que ens doni mal de panxa. Però aquestes bactèries no poden viure al iogurt perquè és àcid, ni tampoc reproduir-se. Això fa que nosaltres ens posem bé o que ens curem. Nosaltres vam voler comparar els nutrients de la llet i el iogurt. Vam veure que les vitamines eren igual a la llet i al iogurt, que els greixos també, que com alguns minerals són iguals a la llet i al iogurt, per exemple el calci. Les proteïnes són
igual el iogurt a la llet, però l'únic que canvia és la textura. La llet és més líquida i el iogurt és més pastós. A la llet, el sucre és la lactosa, en canvi, el iogurt es converteix en àcid làctic. Hi ha dues coses que el iogurt té, però la llet no, que són els dos bacteris que vam parlar abans, que es diuen Lactobacillus bulgaricus i Streptococcus thermophilus. Què més hem descobert? Hem descobert que tenim que mirar els ingredients a l'etiqueta, que tenim que conservar el iogurt en un lloc fred, que hem de ser exacta a l'hora de mesurar i tenir la higiene. El que més ens ha agradat va ser descobrir l'origen del iogurt. El iogurt es va crear així. Uns pastors de Bulgària van deixar llet en unes bosses fetes de pell de cabra que portaven Lactobacillus bulgaricus i Streptococcus thermophilus. La van deixar al sol i quan van arribar van veure que la llet era més pastosa i es va convertir en iogurt. Des d'aquell moment es va seguir fabricant. Què més hem fet? Hem creat logotips, etiquetes, eslògans i fins i tot anuncis publicitaris. Hem mesurat líquids i fet càlculs per a la nostra empresa. Hem menjat iogurt i pres decisions per a la nostra cooperativa El Dinar Prosperes. En conclusió, per fer iogurt ens cal llet, els bacteris Lactobacillus bulgaricus i l'Streptococcus thermophilus, escalfor i fred, preparar la fermentació del iogurt. Per tenir una empresa de iogurt s'ha de tenir en compte moltes coses, en la producció, l'etiquetatge, la distribució i els anuncis. És millor menjar sa, així que afegim fruita fresca al iogurt que anar comprant-ne de fruites. Gràcies per la vostra atenció.